I en cultura, més que màgia, és el títol de l'espectacle que es va poder veure divendres al Teatre Monumental de Mataró. El muntatge, una combinació de màgia i dansa a càrrec del Mac Stickman, que forma part també de la programació del cicle Sortim en Família. El Teatre Monumental es va omplir per veure Més que màgia, l'espectacle de l'il·lusionista Mac Stickman i la seva ajudant Lola. Un show on es va combinar, òbviament, màgia, però també dansa moderna. Aquest és un espectacle que es diu Més que màgia i és una proposta que vam fer fa 2 anys i es tracta de combinar, d'ajuntar la màgia, l'il·lusionisme és un espectacle de màgia, però sobretot és un espectacle de bon rotllo. El que volem és que la gent s'ho passi molt bé, que vinguin a gaudir i ho combinem perquè tingui molt de ritme i sigui molt dinàmic. És un espectacle dirigit al públic familiar, al públic de tots els públics. Doncs per fer-ho ho combinem amb coreografies, fem molta dansa, estem tota l'estona ballant i fins i tot el millor de tot és que fem que el públic que ve al teatre balli també. Màgia amb foc, actes d'escapisme o levitació són alguns dels trucs que van poder veure els assistents i que no els va deixar indiferents. És el número 2, 0, 0, 1, 1.